sabeu, el motiu de la roda de premsa és la celebració del 5è aniversari del Centre Tecnològic en Biodiversitat, Ecologia, Tecnologia Ambiental i Alimentària, que per sort vam posar Beta. Com vosaltres sabeu perfectament, perquè ens heu anat seguint durant tot aquest temps, fa aproximadament 10 anys la Universitat de Vic va fer una aposta molt clara per la recerca, que 10 anys després, la veritat és que estem enormement satisfets, perquè en un dels rànquings que es fan a nivell d'estat espanyol, del de la Fundació CID, van veure que érem la universitat que més havia avançat en recerca de totes les universitats espanyoles del 15 al 19. Per tant, en aquest sentit, l'aposta va ser arriscada, però en aquest sentit crec que ha funcionat molt bé. En aquests moments a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, tenim 31 grups de recerca entre els campus Vic, Manresa i Granollers. L'any passat es van obtenir més de 3,5 milions d'euros en recerca competitiva, 51 projectes, i només per donar una altra dada tenim 225 estudiants a l'escola de doctorat. Així doncs, l'esforç de la institució i dels seus recercadors i les seves recercadores ha estat molt gran durant aquests anys, i jo crec que avui també és un moment per donar les gràcies a tota la gent que ha fet possible aquest enorme salt de la UBIC ICC en relació a la recerca. Sens dubte, un dels factors claus d'aquesta explosió en els resultats és el Centre Beta. El Centre Beta s'aprova el juny del 2014 i neix, s'inaugura el novembre del 2014, i els recursos obtinguts per al Centre Beta, perquè us fa una idea de la importància que té, en el curs passat representen pràcticament el 40% dels recursos competitius obtinguts. És un centre de recerca que ha fet i està fent una tasca extraordinària en recerca, i jo també destacaria amb un molt fort vincle amb el territori. Per tant, en aquest sentit, jo crec que això també és molt important, entendre que és un centre que trenca aquesta lògica que a vegades es pensa de la universitat com una torre d'ivori. El Centre Beta, d'una manera decidida, contundent i clara, des del primer dia treballa amb el territori, amb entitats, amb administracions, amb empreses. I jo crec que aquest també és un dels motius de la celebració d'avui, del 5è aniversari, posar en valor els enormes assoliments del Beta i també presentar el present i el futur del mateix, que tots estem convençuts que serà d'una gran qualitat per aquest vincle amb els agents socials, ambientals i tecnològics i els reptes que tenim plantejats. I per tant, crec que en aquest sentit el Centre Beta també està en un àmbit que està donant resposta o està acompanyant el territori d'una resposta a reptes molt importants. És un gran orgull poder estar aquí i poder fer una repassada de lo que han sigut aquests 5 anys de vida del Centre Beta, perquè quan vam començar amb 4 companys l'any 2014 aquesta aventura, ni en el millor dels nostres somnis haguéssim pogut pensar que avui estaríem aquí i us podríem explicar el que veureu ara a continuació. El repte ha sigut molt important, els resultats han sigut molt importants i són molt exitosos, crec jo, creiem nosaltres, però ara, una vegada arribats aquí, el següent repte és, com no pot ser d'altra manera, és poder donar continuïtat en aquest centre, poder tenir un bon pla de viabilitat perquè aquest centre pugui seguir donant el valor afegit que dona al territori, com creiem que ara us podrem explicar. El nostre punt fort com a centre, com a àmbit de coneixement, són les tecnologies ambientals. Nosaltres treballem en poder tractar i valoritzar i recuperar recursos d'aquests efluents de tant àmbit municipal com àmbit industrial es generen, i per tant, d'aquesta manera, totes les entitats o les empreses o municipis es poden ser més competitives perquè els seus costos de producció són inferiors o el cost de tractament de residus o aigua residual és més baix. Doncs això nosaltres ho complementem dintre la nostra estratègia competitiva, ho complementem treballant molt en el que nosaltres anomenem l'àmbit d'ecologia aquàtica i ecologia terrestre, perquè és molt important poder avaluar quines d'aquestes noves tecnologies o quines d'aquestes actuacions poden tenir un efecte positiu sobre el medi ambient, sobre la conservació de diferents espècies i per reduir l'impacte que moltes d'aquestes actuacions poden tenir als ecosistemes aquàtics o ecosistemes terrestres. Per tant, tenim una línia específica d'ecologia aquàtica i ecologia terrestre molt tecnificada. És un creixement que nosaltres no quantifiquem només amb números, hem crescut amb finançament, hem crescut amb persones, però sobretot el que hem fet és créixer en qualitat. Els projectes que tenim, la ciència que fem, els nostres resultats són de molt més qualitat que eren quan vam començar, i això està relacionat també amb el finançament que hem tingut. Però el nostre objectiu no era ni és incrementar finançament, no és ser més persones, sinó és fer ciència, recerca i innovació de més qualitat. Cada dia, si podem, incrementar aquesta qualitat. Quan vam començar l'any 2014, el finançament total que nosaltres tenim com a centre, que vam ser capaços de captar, va ser menys de 200.000 euros, estàvem per sota dels 200.000 euros l'any 2014. Majoritàriament, aquest finançament l'any 2014 era no competitiu, és a dir, eren contractes que nosaltres aconseguíem amb empreses
o amb entitats públiques per fer tasques molt específiques. Bàsicament, l'interès naixia de les empreses. I l'any 2019, després de 5 anys, el nostre ingrés, aquí fica previsió, però ja no és previsió, és bastant consolidat, serà de 1.300.000 euros. I la previsió de l'any 2020, una previsió bastant realista, amb dades que tenim ja ara mateix a la taula, superarem segur els 2 milions d'euros d'ingressos, no de finançament captat, sinó d'ingressos l'any 2020. Per tant, això què ens ha permès? Ens ha permès, doncs, òbviament hem crescut en personal perquè hem tingut que implementar totes aquestes tasques de RMSD que hem aconseguit, però ens ha permès poder generar resultats de molta més qualitat, amb molt més impacte al territori, com després us explicarem. El centre va néixer amb el principal objectiu d'aportar competitivitat al nostre territori, tant a la comarca d'Osona com a Catalunya, i tenim molt clar que per poder fer-ho, i de la manera que nosaltres entenem la nostra activitat, nosaltres pensem que clarament la recerca i la innovació de qualitat segur que passa per ser una recerca i innovació competitiva i col·laborativa a nivell internacional. Aquesta especialització o aquesta estratègia que nosaltres teníem, el que ens ha permès és, com he comentat abans, doncs tenir més de 50 convenis de transferència amb entitats catalanes. Majoritàriament, com veureu al mapa, estan colorejades, doncs estan a Osona, estan a la Garrotxa i estan a l'àrea metropolitana de Barcelona. Però a poc a poc estem creixent i estem incrementant el nostre impacte a la resta de Catalunya. Som, com a centre, som membres de la xarxa Tecnio. La xarxa Tecnio és la xarxa d'acció de centres d'excel·lència científica i tecnològica a Catalunya. I com a centre el que volíem nosaltres era estar molt a prop del mercat. Nosaltres, per poder identificar els reptes que les empreses tenien, que els mercats tenien, teníem que estar molt a prop de les empreses, no? Perquè si no nosaltres podíem pensar que era superinteressant un àmbit específic, però després quan anem a parlar amb les empreses deia ah, molt fantàstic, però no és que nosaltres anem per una altra banda. Llavors el que vam decidir va ser que com a centre i com a universitat volíem ser membres actius dels diferents clústers catalans, clústers empresarials catalans, on nosaltres podíem tenir impacte. Llavors vam decidir entrar a formar part del clúster empresarial del Food and Nutrition, vam entrar també a formar part del clúster Innovat, que és el clúster català industrial de carn porcí, i vam també i som membres del clúster català de l'aigua. Per altra banda, nosaltres també teníem molt clar que no era suficient només estar a prop de les empreses, sinó cada innovació que es desenvolupa, cada resultat innovador que es desenvolupa, necessita estar acompanyat d'una normativa que acompanyi o faciliti aquesta implementació, no? Per això també vam decidir establir una col·laboració de confiança i molt propera amb diferents departaments de la Generalitat, començant, òbviament, pel Departament d'Agricultura, però no només això, sinó també doncs, amb el Departament de Sostenibilitat i Territori, o sigui, l'Agència Catalana de l'Aigua, l'Agència Catalana de Residus, per exemple, amb el Departament d'Acció Exterior i Relacions Institucionals o amb el Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda. Per diferents àmbits i per amb diferents objectius, però nosaltres el que volem és poder donar suport a aquests departaments a desenvolupar normatives alineades amb les tendències europees, que per tant facilitin que les nostres empreses o el nostre territori sigui més competitiu, per una banda, i per altra banda el que volem és que aquests departaments de la Generalitat també estiguin al nostre costat quan nosaltres anem a jugar a nivell europeu. I com a conseqüència d'aquest posicionament, el centre, des que va néixer, ha treballat en 15 projectes internacionals i n'ha coordinat on està coordinant 5 d'ells. Ara mateix, d'aquests projectes que coordinem, hi ha 4 que estan vius, alguns han començat molt recentment, altres començaran al juny. I això simplement el que fa és reforçar aquesta estratègia internacional, aquest posicionament internacional. Per mi també és un gran honor poder estar avui aquí explicant-vos els èxits aconseguits en els 5 primers anys del Beta. El primer projecte que us explico és un projecte finançat en el programa LIFE. En aquest projecte participem un total de 5 socis, el Beta és el coordinador, i a banda hi participen socis d'Alemanya, del Regne Unit i també el Principat d'Astúries a nivell espanyol. És un projecte focalitzat sobretot a mirar de reduir l'impacte ambiental i ecològic que causen els afluents miners i ens centrem sobretot en la problemàtica que estan causant les mines abandonades. Mines abandonades de sals o de metalls que el que fan és contaminar-nos els ecosistemes aquàtics causant una elevada concentració de sals, de conductivitat o una elevada concentració de metalls. Aleshores, el que volem proposar en aquest projecte, el que estem treballant, vaja, és poder proposar una nova tecnologia basada en processos d'electrocoagulació i membranes que ens permetin tractar aquests afluents de manera que al final obtinguem una aigua neta que pugui ser abocada als ecosistemes aquàtics sense generar cap impacte ambiental ni cap impacte ecològic.
A més, és també molt important pel territori. Com tots sabeu, a la Catalunya central tenim tota la problemàtica de les mines de sal i algunes d'elles ja són abandonades, és a dir, un cop les mines deixen de tenir activitat, l'empresa les tanca, deixen el residu i aquest residu segueix contaminant i no hi ha cap empresa que es faci càrrec d'ells. El projecte d'Ecost va començar ara fa un mes, acaba de començar fa poc. Aquest és un projecte que és de cooperació amb països del nord del Mediterrani i països del sud. Aquí estem participant un total de 8 socis. Tenim socis, en aquest cas, catalans, italians, grecs, de Palestina, de Jordània i d'Israel. I aquest projecte el que busca és una cooperació en aquests diferents països del Mediterrani per trobar una nova fórmula per la gestió dels residus orgànics urbans mitjançant la implementació de sistemes de compostatge comunitaris i utilitzar el compost que s'obté en l'agricultura urbana, tancant així el cicle de gestió de la matèria orgànica. En aquest cas, nosaltres estarem treballant en la implementació de 2 pilots a Osona, també s'estarà fent un pilot a Itàlia, un pilot a Jordània i un pilot a Palestina. Tenim a continuació el Fertimanure, aquest projecte molts de vosaltres segurament el coneixeu, n'hem estat ja parlant en algunes notes de premsa i ha sortit alguna notícia. És un projecte molt important pel Beta, per nosaltres és una fita molt important. Heu vist el Life Demine i el Decost, són projectes europeus, però tenen el Demine té 5 socis, el Decost té 8 socis. Aquí estem parlant de 21 socis a nivell mundial, en aquest cas són 20 socis europeus i un soci argentí. I el que busca aquest projecte és trobar una solució a la problemàtica dels purins. Com? Doncs desenvolupant noves tecnologies de recuperació de nutrients per acabar obtenint biofertilitzants fets a mida que tinguin una sortida real al mercat i puguin competir amb els fertilitzants actuals. En aquest cas estem treballant juntament amb la cooperativa Plana de Vic i el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació per fer un cas d'estudi aquí a Catalunya en una de les granges de la cooperativa. Aquí és on treballem molt l'àmbit de la governança. Aquí nosaltres no estem fent una feina purament tècnica, sinó el que som és una comunitat de projectes. Aquesta iniciativa de l'Interreg Med Green Growth va començar ja fa 3 anys. De fet, ara acabem de tancar el primer cicle de 3 anys de projecte, de 3 anys de comunitat Green Growth, i ara comencem una nova etapa de 3 anys més en aquest àmbit. I el que fem és el que comentava, som una comunitat de projectes, tenim 14 projectes per sota nostra que treballen en el desenvolupament sostenible, en sostenibilitat, en creixement verd, en economia verda, i el que fem nosaltres és capitalitzar els resultats que tenen aquests projectes perquè tinguin un impacte real a nivell polític, a nivell social, és a dir, guiem, ajudem, fem una mica doncs, de supervisió, avaluem el que fan aquests projectes, els guiem, organitzem esdeveniments, perquè el que volem és potenciar l'impacte que aquests tenen. El nostre objectiu és seguir fent les coses igual de bé i tenir una estratègia que estigui alineada amb l'estratègia de la universitat per poder consolidar el model de centre. O sigui, per nosaltres l'important és poder consolidar el model de centre i l'estratègia del centre. Després aquí depèn de molts factors que puguen seguir creixent o no, sobretot és un factor de finançament, perquè al final aquest tipus de centres necessiten un finançament basal que permeti la seva gestió. O sigui, no hi ha, jo no conec almenys cap centre d'aquest tipus que sigui sostenible econòmicament per si mateix. El nostre objectiu és poder seguir fent recerca i innovació de qualitat i poder aquests resultats apropar-nos al territori. Aquest és el nostre objectiu. Si com a conseqüència d'això nosaltres hem de créixer, creixerem, però no és el nostre objectiu per se. Créixer.